El va cridar l'amor des d'aquell boscatge de fleixos poblat i va respondre a la crida. Quan la coloma va entonar el seu parrup, van brollar llàgrimes dels seus ulls. Les ales del meu cor bategaven sense parar. Tenien plomes tan lleugeres i fortes com si foren les ales d'un llamp. Quin roig el dels seus llavis! Les seues dents blanques, flors de camamirla, les seues galtes, roses oloroses, perfumada murta els seus cabells, la galta florida i fina sotzena, el seu rostre la lluna plena, de pur al més que el seu aroma. En tornar-me el salut furtivament, va ensenyar-me els dits tenyits amb la sang dels amants. Quan camina, com puja i abaixa el meu cor al so dels seus passos. No hi ha bellesa semblant i l'amor em va dur fins ella. Així és el destí dels amants.